Ens trobem al pavelló Zona Esportiva de la Mina, on en breus moments el diputat d'Esports de Barcelona, Josep Monràs, presentarà la 8a Festa de l'Esport. Hem anat aquesta iniciativa per reclamar al pròxim Parlament Europeu que pugui designar un dia de l'esport a Europa. És innegable el valor i la realitat que té a la nostra societat l'esport, des de l'àmbit de l'educació, del lleure, de la integració, però també des de l'àmbit de l'economia, de l'ocupació, de la generació en definitiva de riquesa social i econòmica a la nostra societat. I per tant creiem que seria bo aquest reconeixement institucional del pròxim Parlament Europeu. I això neix d'aquesta 8a edició de la Festa de l'Esport, una festa de l'esport que vol ser una festa adreçada a tots els col·lectius i a totes les edats, que any darrere any va sumant adeptes en aquesta participació i que enguany tindrem prop de 200 municipis de la província de Barcelona i pensem arribar a aquesta xifra de 200.000 participants practicants en aquesta Festa de l'Esport, solament a la província de Barcelona. El que he volgut fer és agrair el suport d'esportistes d'elit que en definitiva donen renom a la Festa de l'Esport i aquest reconeixement del Dia de l'Esport a Europa. Home, jo crec que és important que els esportistes que estem a les competicions grans ajudem a la gent minoritària, d'esports minoritaris, a que s'apropin a l'esport i que també vagin als pavellons d'aquí de la Mina o de Sant Andreu o d'aquests jocs. Jo penso que és important no només estar als Jocs Olímpics i dir tots feu esport, sinó també s'ha de venir a aquests jocs i dir és important que ho feu i anem a fer-ho tots junts i anem a disfrutar d'això que és molt gran i molt maco. Dar la mano, por favor.